Molt bona tarda a tothom. Benvinguts i benvingudes a l'acte de presa de possessió de la nova Junta de Govern del COP. Tot seguit, li donem la paraula al degà del COP, senyor Guillermo Mattioli. Endavant. Bueno, hola, bona tarda. Bona tarda a tothom. Gràcies per ser aquí. Aquesta tarda l'organització col·legial està contenta. Contenta de tenir-vos aquí. Directora Plaza, president del Consell Assessor Pérez, directora de Salut Solanes, Francisco Santolaya, president del Consejo, Antonio Solanes, degà de la Facultat de Psicologia. Estem molt contents perquè és un moment de transició. És un moment en el qual la Junta antiga deixa pas a la Junta nova. No és exactament una nova Junta, és una Junta renovada i començarem avui. He demanat al degà emèrit, al Josep Vilajoana, al meu degà, que tal com va fer fa 4 anys, ja 4 anys em va fer un trasllat. Ara li he demanat que ho faci per segona vegada. Aquest serà el segon mandat de la nostra Junta i l'últim meu com a degà, perquè, com sabreu o us dic també, gràcies justament a la gestió del degà Vilajoana, els estatuts del col·legi van canviar fa 6 anys, més o menys, per restringir els mandats només a 2. O sigui que avui començo el meu segon i últim i espero tenir tanta sort i bona companyia com la vam tenir als 4 anys. Sense més, li passo la paraula al degà, a l'ex-degà Vilajoana. Gràcies. Bueno, faré verd, perquè així seré més àgil. Bueno, salutacions, repeteixo les salutacions que ha fet el degà, i per tant és un honor, sobretot, poder estar aquí compartint unes paraules quan un ja està fora de l'organització des del punt de vista de la gestió. Però també un agraïment a aquesta Junta que acaba i recomença per tenir aquesta consideració cap a mi, no? I és, a més, un plaer fer-ho en aquesta casa, coneixent algunes, moltes persones de les que esteu aquí, i en aquesta casa, dic, remodelada recentment amb molt d'encert. És a dir, és veritat que aquest espai i altres de la casa han arribat a un punt que millora molt el que en el seu dia va ser una adquisició. Bé, doncs, com deia, se'm convida excepcionalment a fer un Parlament en aquest acte com a exdegà del col·legi, que va ser durant 8 anys, exactament del 2010 fins al 2018, any, aquest 18, en el que el mateix degà que avui renova el seu mandat assumia la presidència. L'equip que l'acompanya ara varia molt poc d'aquell, 4 persones, però vull avançar que la seva mirada en les fotos que han divulgat i que encara hi ha algunes penjades, la seva expressió en conjunt i separadament, és a dir, cadascuna d'elles, m'inspiren confiança i denoten un entusiasme que em sembla que és necessari per afrontar la tasca que els hi ve pel davant, que ja saben una mica de què va, i que mai és senzilla. Fa 4 anys vaig ser escrupolosament neutral en els meus gestos durant la campanya. És a dir, jo sí, acabava com a degà davant de 4 candidatures que optaven a dirigir el col·legi. No obstant, sempre hi ha col·legues que tenen la capacitat de llegir el pensament i els desitjos profuns de les persones. I segurament ells i elles sabran que en aquells moments els meus pensaments ja es decantaven per uns i no per altres. Però és molt profund. Després de 4 anys ben particulars, especialment 2020 i 2021, què us he de dir? Amb una crisi de salut com mai l'havien viscut, la Junta de Govern, amb petits canvis de persones, vol renovar el seu mandat i es presenten 3 candidatures. Se'm demana formar part de la Junta Electoral i tot i que el meu vot estava ja decidit en aquells moments, immediatament torno a assumir un paper neutral en públic i en les decisions respecte als ets i uts de la campanya. És la meva obligació com a president de la Junta Electoral i ho assumeixo. Però ara sí, en aquests moments, obertament, felicito a la nova Junta pel seu tarannà i per la seva bona feina
incloent en aquesta felicitació a les persones recent incorporades a aquest equip, aquestes quatre noves, amb les que he pogut intercanviar breus paraules el dia de les eleccions un cop acabat el recompte. I, per tant, les incloc en aquesta felicitació. No m'estendré. Només vull compartir, per un costat, uns records del meu recorregut en el col·legi i assenyalar, per altra part, un valor fonamental d'aquest degà que ja coneixem i de la seva junta. Començo amb el biogràfic. Els meus inicis en el Col·legi Oficial de Catalunya, l'any 1982, seré àgil, seré ràpid. Ara fa només 40 anys, formen part de la història de la professió organitzada a l'Estat espanyol. Altres col·legis professionals, metges, farmacèutics, etc., ho hem parlat a vegades amb alguns dels amics que sou aquí, venen d'una història més llarga, 100 anys, 200 anys... Amb més anys es poden fer més coses, evidentment. Però nosaltres hem fet moltes coses en molt poc temps, i això cal reconèixer. L'any 1986, a partir d'una llei del Parlament de l'any 1982, vàrem deixar de ser una delegació d'un col·legi estatal per ser un col·legi amb suficient marge de maniobra. Pilotava llavors el Col·legi de Catalunya la Mercè Pérez Salanova, que és també entre nosaltres. Ben aviat, la meva vinculació va ser participar en un grup de treball, concretament un grup de treball sobre la sida que vàrem posar en marxa de manera multidisciplinària, psicòlegs, per descomptat, però també metges, antropòlogues, advocats, treballadores familiars, etc., fins a aconseguir incorporar la figura del psicòleg, que va ser psicòloga en concret, en un hospital de dia per sida a Can Ruti. No existia abans. A principi, ens reuníem molt sovint en el despatx d'un dels integrants, que era metge i que és mort, i era de la meva quinta, del 53. Perquè al carrer Balmes, la nostra seu en aquell moment, l'espai era minúscul. Era el carrer Balmes, però era molt petit. Amb el temps vaig participar en altres grups de treball, en drogues, serveis socials, sempre amb una visió centrada en que la psicologia tingués un lloc rellevant en la societat. El tenim. Sempre he pensat que els grups són un motor imprescindible i valuós de l'organització col·legial. Després dels grups van venir les comissions, clínica i salut, petita infància, social... L'estructura s'anava desenvolupant, creixia. Arriba la primera junta de govern com a vocal, 1999-2002, i ja estàvem a la Gran Via de les Corts Catalanes. Llavors eren candidatures obertes, és a dir, que es votaven persones integrades en diferents candidatures, amb resultats, diguem-ne, curiosos. La degana en aquella experiència va ser la Montserrat Ferraro, que també està avui aquí. Canvi d'estatuts per crear les seccions, que no existien, tot i que ara pensem que han existit tota la vida, allargar els mandats a 4 anys, amb 2 mandats, en lloc de 3, i fer candidatures tancades en programes de govern més elaborats. Assumeixo el rol de vicedegà 2002-2006 amb un degà, Jaume Almenara, i una vicedegana, Rosa Gené, que tristament són morts prematurament anys després d'acabar el seu mandat. A diferència de la que fou degana, Rosa Martí Sensat, que morí després d'un llarg període en coma sobrevingut durant el seu mandat. Bona part del mandat de la Ferraro, que li dic jo amb carinyo, va ser enviar roses a la família de la Martí Sensat, fins que va morir. Accedeixo com a degà el 2010 i repetint mandat, igual que en aquests moments fa Guillermo Matioli, arribo fins al 18. Ja som a Rocafort. Entre 2006 i 2010 s'ha produït la mudança. Per cert, i vaig acabant, felicito la feina de la Junta que ara renova amb el clima laboral que ha aconseguit, perquè són les persones amb les que els col·legiats i col·legiades ens relacionem habitualment. Es nota. De ben segur que la gerència, recursos humans, etc., hi tenen també un bon paper, no només el de la Junta. Per acabar, m'agradaria fer esment, doncs, del valor principal que em permeto atribuir a l'actual degà, abans i després d'avui, i a la Junta en la seva totalitat, també abans i ara.
Obertura de mires. Crec que cal estar obert a la participació de les persones col·legiades, però precisament de la manera similar a aquest recorregut que jo he compartit íntimament amb vosaltres, de 40 anys, involucrant les persones en projectes, grups, iniciatives, molt lligades a l'exercici professional. I arribarà, si arriba, el desig de formar part dels òrgans polítics del col·legi. Dos consideracions. No puc entendre que algunes persones vulguin dirigir aquesta organització sense haver-la recorregut de cap manera. Tampoc m'agraden les persones que s'apropien de les institucions i les tanquen. Els propietaris reals del col·legi són les 17.000 persones aproximadament col·legiades. El pas valent que ha fet la passada Junta, qui nucli ho repeteix, facilitant el vot a aquest conjunt de manera digital, pas valent, dic, ha de donar resultat respecte a la participació activa d'un bon percentatge d'aquests 17.000 persones col·legiades i col·legiats. Esperem que el doqui. Acabo. Desitjo molt bona feina a aquesta Junta que avui pren possessió i molta més sort que la que hem tingut en aquests 4 anys passats si parlem en termes generals, no en termes concrets del que hagueu fet. Per tant, desitjo que sigui així en aquests propers anys i per tots nosaltres els anys que vinguin. Gràcies. Moltes gràcies, senyor Vilajoana. La nova Junta de Govern del Col·legi Oficial de Psicologia de Catalunya està formada per 8 dones i 3 homes de diferents edats, àmbits i territoris. Molts d'ells ja formaven part de l'anterior Junta, però ara comptem amb 4 noves incorporacions que coneixerem avui a través d'un vídeo que tot seguit projectarem. En aquest vídeo, el degà Guillermo Mattioli, la vicedegana Dolors Líria i els altres 9 membres de la nova Junta ens expliquen quines seran les seves línies d'actuació pel que fa als psicòlegs i psicòlogues i la nostra professió. Endavant, el veiem. Benvolgudes i benvolguts col·legues. Us presentem el nostre nou projecte per la propera Junta de Govern del Col·legi. Un projecte innovador i alhora madurat per l'experiència dels 4 anys recents de gestió al servei de l'organització, la institució i la professió. Un equip format per 8 dones i 3 homes de diferents edats, àmbits, orientacions i territoris que compartim les ganes i la il·lusió per treballar al servei de la nostra professió i del nostre col·legi. Un grup que ha demostrat cohesió i capacitat de treball en equip amb els diferents òrgans i els departaments de gestió del COP. Amb una clara perspectiva de gènere i el compromís de representar i treballar amb i per un col·lectiu heterogeni i plural. Volem una professió més cohesionada, posant en valor allò que ens uneix, però també allò que ens diferencia i ens enriqueix. Treballarem per obrir nous nínxols de mercat i per facilitar a les empreses contractadores l'accés dels nostres experts i expertes en els diferents àmbits i subàmbits. Volem que encara li treguis més profit a la col·legiació, estiguis en el territori que estiguis. Fa 4 anys volíem un col·legi millor, amb millors sistemes de gestió, més horitzontal, més descentralitzat, més transparent, i ja pràcticament el tenim. Gerència i departaments estan funcionant a un nivell d'excel·lència. També volíem més ocupabilitat, i la vam tenir. Les circumstàncies ens van donar l'oportunitat i la vam aprofitar. Però ara volem més. Volem més incidència política, de política professional. En aquest moment estem vivint un moment d'auge de la professió. És el moment de la professió. La psicoteràpia en el nostre país no està regulada d'una manera legal ni oficial. Això vol dir que qualsevol persona, amb qualsevol formació de base o sense cap, la pot exercir.
Aquest fet implica, òbviament, un gran intrusisme en la nostra professió contra el que no podem lluitar perquè no tenim les armes legals per fer-ho. La nostra posició al respecte de la regulació és clara. Pensem que la formació ha de ser per psicòlegs i per psiquiatres i estem treballant en aquest sentit. Els primers passos que hem fet han estat posar-nos en contacte amb les entitats que de manera històrica però no oficial han acreditat psicoterapeutes en el nostre país per tal d'arribar a consensos de futur que facilitin el procés. I hem avançat molt, però encara volem arribar més lluny. Necessitem doblar el nombre de places de formació especialitzada PIR, necessitem un reconeixement per les especialitats de la psicologia com són la clínica infantil i juvenil, la psicooncologia, la neuropsicologia i tantes altres. Necessitem també consolidar i potenciar la figura de la psicologia general sanitària en l'àmbit de l'atenció primària i finalment necessitem regular d'una vegada els psicòlegs i psicòlogues especialistes sense titulació oficial. La transparència és un valor troncal del COP i, per tant, és un concepte fonamental per tal de portar a terme la missió i la visió de l'organització. S'han realitzat diverses accions per promoure la transparència i creiem fermament en ella per poder continuar creant altres condicions més adequades, treballant la confiança, la responsabilitat i la llibertat, aconseguint que l'organització sigui més eficient i estigui enfocada als resultats. Tenim molt clar que volem més especialitats i més especialistes. Concretament, us parlaré de la neuropsicologia clínica. Durant aquests anys, hem contribuït a la creació de la Divisió Nacional de Neuropsicologia Clínica dintre del Consell General de la Psicologia. Aquesta divisió neix amb dos objectius. La defensa legal dels professionals de la neuropsicologia que exerceixen la seva professió i el segon, la creació de l'especialitat en neuropsicologia clínica. Tenim clar que les línies estratègiques han d'anar dirigides a prestigiar la professió, a generar ocupabilitat i que el COP esdevingui un recurs útil per als col·legiats. I a molts ens referim a que sigui més accessible, més àgil, més fàcil, més proper, que pugui oferir formacions especialitzades, accessibles des de qualsevol punt del territori. En definitiva, que pugui ser una eina que acompanyi els professionals en el seu desenvolupament tècnic. Volem. Una, identificar necessitats psicosocials emergents com l'impacte de la bretxa digital, la soledat no desitjada i l'impacte Covid. Dos, fomentar polítiques preventives de benestar emocional per evitar patologitzar els malestars de la vida quotidiana. Tres, fer un informe de la situació de la psicologia de la intervenció social a Catalunya. El ámbito privado es un ámbito muy central en el mundo de la psicología y acumula a un gran número de nosotros y de nosotras. Las que formamos parte de él trabajamos con mucha ilusión, mucha dedicación y vocación y no paramos de formarnos y de supervisarnos buscando lo mejor para las personas que atendemos. Hemos sabido responder, especialmente en los últimos tiempos, a las necesidades de la población en tiempos de pandemia. Així ens proposem tres objectius clau. Un, confeccionar un marc de bones pràctiques online. Dos, treballar la vinculació entre la psicologia amb la tecnologia i les entitats d'innovació social. I tres, promoure la recerca en recursos tecnològics amb validació empírica. Volem una professió actualitzada, amb bones pràctiques i amb un ús de la tecnologia que enriqueixi la nostra professió. Volem una psicologia feminista que 1. Potenciï l'enfocament de gènere dins la pràctica professional de totes les àrees d'intervenció, identificant els biaixos que creen aquesta desigualtat. 2. Que promogui una formació especialitzada en matèria de gènere i interseccional, que permeti desenvolupar una intervenció de qualitat. 3. Que configuri un model de psicoteràpia amb una clara perspectiva de gènere. A continuació, pren la paraula el senyor Guillermo Mattioli, reelegit degà del Col·legi Oficial de Psicologia de Catalunya. Gràcies. Hola, se'm sent bé? Perquè a mi em posen això, no tinc ni la potència vocal ni l'eloqüència del meu candidat al degà emèrit.
Pep, t'agraeixo molt les teves paraules i la teva recapitulació històrica del col·legi. Jo no tinc tants anys en el col·legi, 7 o 8 em sembla, però he fet aquest recorregut que tu has descrit, des de grups de treball, seccions i finalment junta de govern. Fa 4 anys ens van presentar en 3 paraules claus, que eren transparència, descentralització i ocupabilitat. La transparència hem aconseguit molta, potser encara queda més, però hem aconseguit moltíssima renovant sistemes de gestió. La descentralització l'hem aconseguit d'una manera, potser concentrant autoritat i poder, que és incloure les delegacions a la Junta de Govern. I l'ocupabilitat, ja ho he dit abans en el vídeo, les circumstàncies ens van donar una oportunitat, desgraciada oportunitat, però bueno, la hem pogut entomar. Ara també ens presentem en 3 paraules, que són presència, prestigi i professió. La psicologia està més present que mai i prestigiada a la societat, que reclama de manera insistent més assistència psicològica i menys medicalització per defecte i manca d'alternatives. És així. La societat ens reclama, ens ha donat una rellevància, però continuem tenim un problema, al qual ara aniré. Però de totes maneres cal recalcar un fet, és que l'ombra clàssica de l'estigma d'allò d'anar al psicòleg és pràcticament un fenomen residual. Desgraciades circumstàncies han fet que el malestar emocional i la presímptoma, diguéssim, el malestar preclínic abans d'arribar a cronificar-se com a símptomes o quadres, demana ajuda i la rebut i la continua rebent. Els humans som psicòlegs naturals. El sapiens és un psicòleg natural. El neandertal sembla que també ho era, però no tant. I el sapiens va arribar i li va prendre el territori. Però ja també era un psicòleg natural. Les nostres ments es curen entre elles mateixes en la relació. La teoria de la ment, la capacitat que fa que un nen entre 3 i 4 anys descobreixi, ja ho fa abans, però a aquesta edat se li nota molt, que els altres també tenen una vida interior. I els psicòlegs el que fem és tecnificar, qualificar, sofisticar i aprofitar aquesta qualitat natural dels sapiens en l'ajuda psicològica professional. A la coneguda idea de que sense salut mental no hi ha salut en general, hem afegit ara que sense benestar emocional la malaltia mental és només qüestió de temps. Agraïm que la salut mental i el benestar emocional hagin estat definides com una prioritat del govern. Des del col·legi reconeixem aquesta priorització del que és la nostra raó de ser com a professió i participem i estem disposats a participar més i també a proposar coses en aquest sentit i en aquest pla. Però, hi ha un però. El gran repte actual de la professió és la seva consideració normativa. La professió actualment té un context legal problemàtic, anacrònic i que no dona una sortida ni fàcil ni difícil, pràcticament no dona sortida a les competències que tenim els psicòlegs i la necessitat de les nostres competències. Un grau sense competències professionals, una especialitat única, la psicologia sanitària vetada o prohibida al Sistema Nacional de Salut. Aquest és el major dels reptes, que no està del tot en les mans dels col·legis professionals, però sí que hi ha una cosa que està en les nostres mans, que és la capacitat d'interlocució, que és la capacitat d'obrir portes, de tocar timbres, de parlar amb gent i de teixir estratègies que modifiquin aquesta cotilla legal. No tenim més remei que esperar més del govern de l'Estat, però perquè això està a les seves mans i és tot tan lent. En canvi, tenim una força col·legial important que creix cada dia. A Catalunya hem trobat, heu trobat, entre tots hem trobat una manera de superar amb intel·ligència política, tot s'ha de dir,
aquests entrebancs legals, i és així com han sortit plans de benestar emocional, d'assistència a adolescents en crisi. En fi, són plans que nosaltres aplaudim i dels que volem i participem. Catalunya està sent mirada molt aplicadament per les altres comunitats i els altres col·legis professionals. Us he de dir, i el president Santolalla del Consejo segurament refrendarà les meves paraules, que som un motiu de curiositat, admiració i a vegades també de mimetisme per altres comunitats. Catalunya, en aquest moment, en el tema d'assistència pública, me refereixo, és un motiu d'orgull i potser també una manera d'accelerar els canvis legals que la nostra professió requereix i que la societat ja li ha, de facto, atorgat. No tot, però, és sanitat. És cert que la Covid li ha donat una rellevància monumental a la vessant sanitària de la nostra professió. Però no tot és sanitat. Com deia Dilthey fa 150 anys o així, més o menys, la psicologia és com el déu Janus, el dios Jano, que té dues cares. Amb una cara mira a la natura i amb altra cara mira a la cultura. I cavalca entre les dues cares, sense que predomini. Bueno, a vegades predomina una i a vegades l'altra. Potser les nostres especialitats reflecteixen també aquesta cavalcada. La pandèmia i les seves conseqüències han donat una rellevància a la psicologia en la seva vessant sanitària, que ja ara que la tingués. Però també hi ha d'altres vessants que volem explorar i que com a col·legi assumim el compromís. La pandèmia passarà, la rellevància sanitària està avançada, tot i que cal més, però també hi ha altres àmbits laborals de la professió que necessiten. Intervenció social, forense, educativa, de l'esport, totes són necessàries i reflecteixen la cara aquesta doble, de la doble cara de la psicologia. Com a col·legi, esperem que aquests 4 anys podem fer com a mínim, tant com hem fet els 4 anys anteriors. Amb el vostre ajut i moltes gràcies. Ara té la paraula la senyora Dolors Líria, nova vicedegana electa del COP. Quan vulgui, senyora Líria. Bona tarda. Benvolguts i benvolgudes, representants de les diferents administracions, institucions, companys i companyes de Junta, d'altres òrgans de govern del col·legi i membres de l'equip del COP. Avui és un dia important per la nostra institució perquè és el dia que, com ja hem dit, no? Doncs ens materialitza i es formalitza la decisió presa pels col·legiats i les col·legiades a través de la seva votació, no? El dia 2 de juny, i això és important. Venim, també s'ha dit, lògicament, soc l'última, moltes coses ja s'han dit, però és important també poder fer èmfasis en això, no? Que venim d'una legislatura que ha estat molt, molt peculiar, molt intensa, dura, però a la vegada molt apassionant, no? La Junta de Govern que acaba ara, no? Aquests 4 anys que hem estat, la veritat és que hem treballat molt, però també hem gaudit molt, no? amb aquest encàrrec, no? I és un encàrrec que, des del meu punt de vista, les persones que l'accepten han de tenir certes característiques i aquestes serien, no, les que tenien les persones que fins ara hem estat i que crec, segur, estic molt convençuda de que també, no, les persones que la formarem ara amb les noves incorporacions, el màxim compromís, la implicació, la il·lusió, la passió i la vocació de servei a la professió. Perquè sovint, quan parlem de vocació, la parlem en relació a les persones que tenem. Però hi ha una vessant que és la vocació a la pròpia professió i a la institució que ens representa. I aquesta és important també tenir-la. Com que estic parlant de l'equip que ha estat aquests 4 anys, vull fer menció especial a les 4 persones que no continuaran en aquests moments i que han fet importants aportacions. Vull donar les gràcies en nom de tots els nostres companys i companyes per la seva bona feina,
que de ben segur continuaran fent aquestes aportacions en altres llocs i que, per suposat, la nostra amistat continuarà i perdurarà més enllà d'aquesta etapa que hem compartit. Però bueno, ara comença una nova etapa, per tant, també no, és el moment de donar la benvinguda, també ho feia el degà Vilajoana, a les noves incorporacions, persones professionals excel·lents, potents, que sens dubte ens donaran aquesta perspectiva renovadora i fresca. No? Quan parlava el degà de renovació, crec que elles seran un element fonamental, perquè aquells que portem més temps tampoc no ens oblidem de que per molt que rebem molts reconeixements, que els hem rebut i que els agraïm, que no ens oblidem de que les coses sempre es poden fer millor o simplement diferent. Per tant, benvingudes també les noves incorporacions. Comencem aquesta etapa amb aquesta mateixa il·lusió, amb aquest compromís, amb aquesta implicació, passió i sobretot aquesta vocació de servei per poder treballar, no, pensant en els interessos de la nostra professió i de les persones que estem atenent. I no tinguin dubte que continuarem fent, i això també ha parlat el degà, la incidència política. Aquí hi ha persones amb les que ja fa temps que estem col·laborant en aquest sentit, perquè creiem que és fonamental, no, per poder aconseguir les coses que pensem que són importants per a la nostra professió, però també des del nostre criteri tècnic, aquelles que pensem que són bones pel benestar emocional i la salut mental de la ciutadania. Per suposant, seguirem oferint-los tota la nostra col·laboració, com és segur, i sabem que aquests menesters no són fàcils i, per tant, amb aquesta convicció estem a la vostra disposició, com sempre, i també molt convençuts de que hi ha moltes coses a fer encara, per tant, encantats de continuar treballant. Moltes gràcies per ser aquí, perquè això sí que és un símptoma, però és un bon símptoma, i estem molt agraïts de la seva presència. I gràcies també a tots i totes les que ens esteu acompanyant avui en la celebració o en la presa de possessió en aquesta nova etapa, que segur que serà plena de reptes i que segur que farem tot el possible per aprofitar. Gràcies. Moltes gràcies, senyora Líria. Gràcies a tots i a totes per haver vingut fins a la nostra seu a donar la benvinguda a la nova Junta, a la qual li desitgem molts encerts i esperem que ens pugui donar molt bones notícies en els propers 4 anys. Aprofitem per felicitar l'anterior Junta per tota la tasca realitzada i per haver portat el COP fins on és avui. Fins aquí l'acte de presa de possessió. Esteu tots i totes convidades al còctel que ja està preparat, amb un petit refrigeri i música en directe. Gràcies de nou per la vostra assistència i el vostre suport. Molt bon estiu. I fins molt aviat.